El meu jardí. Hi havia una vegada una nena que es deia Maria i tenia 3 amics, en Joan, la Isabel i en Pere. L'avi de la Maria era jardiner i tenia cura de totes les flors, plantes d'un jardí molt gran. L'avi de la Maria passejava pel jardí i li agradava aturar-se a mirar les flors. Un dia en Joan, la Isabel i en Pere i la Maria van anar a veure l'avi per visitar el jardí. L'avi de la Maria es va ensenyar les roses, les margarides i les gardènies. Els arbres fruiters. Veieu? Aquest arbre d'aquí és una pomera. Aquest d'aquí és un cirerer. I aquest d'aquí és una perera. L'avi de la Maria es va mostrar també un petit llac amb peixos de colors que viuen a l'aigua de colors i unes flors que viuen a l'aigua que es diuen nenúfars. Després, l'avi, en Joan, la Isabel, en Pere i la Maria van entrar a l'hivernacle. Aquí les plantes i les flors no passen fred i creixen molt més fortes. Aleshores, l'avi va explicar a en Joan, la Isabel, en Pere i la Maria com creixen les plantes i les flors. Fixeu-vos-hi. Bé, això són granes de margarides. Es posen les granes en un test, després d'uns quants dies la grana treu uns petits arrels. Passen alguns dies més i comença a créixer una petita planta. Després, la margarida ha crescut més i trasplanta un test en un test molt més gran. I quan arriba el bon temps, neix la flor. Aleshores, la Maria i els seus amics van anar a una terrassa i la Maria els va dir: Ara ja sabeu com és el meu jardí. Aplaudiments!